Bona tarda a tothom i benvinguts altre cop al cicle de conferències de la societat d'aquest curs acadèmic 2020-2021 que, degut a la situació sanitària, com ja sabeu, doncs es continuem fent de forma virtual. Avui tenim una conferència dedicada a la conservació i restauració de llibres de mà de la Gemma Goicoechea Foz, que és la ponent d'avui, llicenciat en Geografia i Història, amb l'especialitat d'Història de l'Art a la Universitat de Barcelona, graduat en Conservació i Restauració, amb l'especialitat de Document Gràfic a l'Escola Superior de Conservació i Restauració de Béns Mobles de Catalunya i també amb la titulació de Màster en Ensenyaments Artístics de Conservació i Restauració del Patrimoni Fotogràfic. Des de l'abril del 2001, treballa a l'Arxiu Nacional de Catalunya com a conservadora i restauradora de documents gràfics i dins l'àrea de conservació i restauració, on, a part d'intervenir directament sobre la documentació que necessita ser restaurada, s'encarrega també de la conservació preventiva, que implica la realització de revisions de la documentació que s'ingressa, portar el control de la temperatura i l'humitat als dipòsits documentals, revisar l'estat de conservació de la documentació que cedeix per exposicions, etc. Des de l'any 2003 fins a l'actualitat ha impartit diversos cursos sobre conservació i restauració de material d'arxiu, sobre els criteris generals de restauració, la conservació preventiva i la problemàtica dels microorganismes. I entre els anys 2011 i 2015 va impartir l'assignatura de conservació preventiva i equipaments d'arxiu al Màster en Arxivística i Gestió de Documents, que s'imparteix a l'Escola Superior d'Arxivística i Gestió de Documents a la Universitat Autònoma de Barcelona. Bé, sense més dilació, li dono la paraula a la Gemma. Bé, moltes gràcies per haver-me convidat a participar en aquesta xerrada, per preparar aquesta xerrada. Bé, doncs, jo us parlaré una miqueta de conservació i restauració. El tema era conservació i restauració de llibres, però veureu que us parlaré molt de conservació. Val? Explicaré una miqueta el concepte de conservació diferenciat del de restauració, després les principals degradacions i les causes que pateixen els llibres i els documents en general, i després volia acabar parlant una miqueta de com podem conservar els documents que tenim a casa. Val? Perquè bueno, crec que és important que i tots pues, devem tenir documents, fotografies, llibres i la millor manera de conservar-los. En medicina, per exemple, en aquests moments és més important la medicina preventiva que la medicina curativa. No? O sigui, anem a prevenir abans que haver d'intervenir. I en conservació i restauració de documents, de llibres, ens passa el mateix. Cada vegada ens hem adonat que és més important la preservació o conservació de tot el nostre patrimoni més que haver d'anar a intervenir sobre la documentació. Aleshores, la conservació serien totes les mesures que nosaltres i accions que nosaltres hem de prendre per tal de que el nostre patrimoni no es malmeti i no pateixi danys, val? I ens arribi al més bon estat possible. Doncs, aquesta conservació es realitza sobre el context i tot el que envolta la documentació. Val? Estarien incloses les condicions de temperatura i humitat, la gestió integral de plagues, els plans d'emergència, la seguretat que hi pugui haver doncs, de que no patim un robatori, com manipulem aquesta documentació, per exemple. Val? I és important saber que és d'aplicació constant. Quan ho parlem amb accions o amb centres, sempre els diem, és important que si tu portes una política de conservació preventiva, la temperatura i la humitat la controlis durant tot el dia, les 24 hores del dia i les 365 hores de l'any. Val? No pot ser que jo posi en marxa la climatització quan arribo a la feina i quan me'n vaig la tanqui i tingui unes oscil·lacions de temperatures i humitats. Per això diem que la conservació preventiva és els 365 dies de l'any i l'hauríem de tenir en compte sempre. A diferència de la conservació, tenim la restauració, que és la intervenció ja directament damunt de la documentació quan tota aquesta conservació, política de conservació, ens ha fallat o quan la documentació ens ha arribat a nosaltres en mal estat. Val? Aleshores, seria quan ja intervenim sobre aquest bé cultural per tal de poder preservar-lo, de poder llegir-lo i d'aconseguir que en un futur les futures generacions doncs, també en puguin gaudir com nosaltres. Val? La restauració podria incloure doncs, des d'una neteja, des d'una consolidació, una reintegració, etc. És la intervenció directa sobre la documentació. I una conservació preventiva, per exemple, seria doncs, un control de temperatura i humitat, o, per exemple, col·locar uns documents que tingui jo sols a casa, uns fulls sueltos que tingui a casa, doncs col·locar-los dintre d'una camisa amb paper de conservació. Val? Això seria una
mesura de conservació que jo podria portar a terme. Un cop distingit entre conservació i restauració, us vull ensenyar imatges de les alteracions provocades per causes extrínseques. Són degudes a la pròpia naturalesa del material constitutiu de les peces. Per exemple, el pergamí, no sé si veieu bé les imatges, però un pergamí de per si, per naturalesa, és ondulat, val? Perquè és un material molt higroscòpic que amb canvis de temperatures i d'humitat doncs tindrà un moviment. Si l'ambient és humit, agafarà humitat de l'ambient. Si l'ambient és sec, despendrà humitat i es ressecarà, amb el que tindrà un moviment. Val? Això són alteracions que nosaltres no podem modificar, les podem intentar controlar, però no modificar. Una altra alteració podria ser doncs, que aquest pergamí, l'animal, hagués tingut una ferida, hagués patit un tall, per exemple, i aleshores a nosaltres la peça de pergamí, com veieu aquí amb la costa de la lletra capital, té un forat. Això és propi de la peça, no és una alteració sobre la que nosaltres puguem intervenir. En aquesta imatge doncs, veiem pergamins que no han tingut un bon tractament d'adobat, de curtit, o, per exemple, aquesta rodona doncs, és una ferida que tenia l'animal. Per exemple, els elements afegits que podem trobar en els pergamins, com segells. Els segells de cera ens poden provocar taques. Els segells metàl·lics de plom doncs, ens poden provocar trencaments. Les tintes ferrogàliques seria un altre element que trobem en moments que estan escrits amb aquest tipus de tintes i sobre el qual nosaltres no podem fer res per evitar la degradació. Sí que podem apaivagar una miqueta, però per la seva pròpia composició fan que es degradi el suport al paper. Són tintes que usen sulfat de ferro com a colorant i àcid galotànic com a aglutinant, que en combinació amb l'oxigen de l'ambient fa que el ferro s'oxidi i es torni molt fosc. Doncs ells aconseguien unes tintes molt fosques i molt consistents en aquell moment, però el que ha passat és que amb la humitat relativa de l'ambient es produeix un àcid sulfúric i fa que es perfori el paper. Un altre element sobre el que no podem intervenir és la inestabilitat dels materials constitutius, per exemple, les cintes dels acetats. La síndrome del vinagre, nosaltres, és una síndrome que va evolucionant i un cop s'inicia no podem fer res per aturar-la i ens acaba degradant tots els plàstics que tenim en els fons fotogràfics. Un altre element seria l'acidesa del paper. Els papers de finals del segle XIX, principis del XX, són papers fabricats amb pasta de fusta, contenen molta lignina. Llavors, aquesta lignina, amb la humitat de l'ambient, s'acidifica. I tenim aquests papers de diari, que suposo que tots n'heu vist a casa, que si els deixem uns quant temps en un racó se'ns van tornant grocs i que a l'hora de manipular-los cada vegada són més. Un altre exemple de papers molt àcids, amb el contingut de fusta. Tots els llibres de butxaca que tenim a casa doncs, també tenen aquest tipus de pasta de paper. Es buscaven unes pastes que fossin molt econòmiques per abaratir el cost de la fabricació del paper, però a contrapartida doncs, són uns papers de molt mala qualitat, que per molt que nosaltres els conservem bé a casa o a les biblioteques amb unes molt bones condicions, a la llarga aquest paper s'anirà enfosquint i acidificant i cada vegada es va tornant més trencadit. Un altre element que trobem i sobre el qual no podem intervenir seria el foxi. Suposo que ho heu vist, si teniu gravats o tenim papers d'aquests de pasta de draps, papers molt blancs, que a vegades ens surten aquestes taques marronoses. És d'origen, encara no està ben clar quin és el seu origen. Hi ha autors que diuen si era que en el moment de fabricació de la pasta de paper es va dipositar alguna partícula metàl·lica dintre de la pasta i després s'ha oxidat i ens ha provocat aquestes taques. Trobem a través de bibliografia que el que ens diu és que si en el moment de la fabricació de la pasta de paper es van dipositar espores de fongs també dintre d'aquesta pasta i amb el pas del temps i amb la humitat doncs, han aparegut aquestes zones degradacions que molt habituals, que amb la humitat relativa elevada s'acceleren, ens en surten més i sobre el que no podem fer massa cosa, si més no, intentar conservar en la millor condició possible. I després també tindríem degradacions provocades pel propi format dels documents. Documents molt grans és molt més fàcil que se'ns facin malbé, és més difícil de conservar-los en bones condicions. O planos que han estat plegats, que han estat utilitzats, s'han obert, s'han tancat, és molt fàcil que se'ns acabin trencant. Val? Doncs documents de gran format
per la seva pròpia imposició, per la seva pròpia característica de ser molt grans, tindran unes degradacions sobre les que no podem influir, no podrem intervenir nosaltres tant per evitar-les. Per altra banda, tenim unes altres alteracions que són provocades per unes causes extrínseques, que no són pròpies dels propis documents, sinó que són degudes a l'entorn. I són sobre aquestes causes que nosaltres sí que podem intervenir i sobre les que basem les polítiques de conservació. I per això ara parlarem d'aquí. Us ensenyaré les degradacions que provoquen, val? I parlarem una miqueta de quins elements són i com ho podem evitar. Un element importantíssim és la temperatura i la humitat relativa per la conservació de documents en paper, en pergamí, suport fotogràfic. L'ideal per la conservació del paper i del pergamí és una humitat entre el 45 i el 55% i per la fotografia entre un 30 i un 35%. Pel que fa a la temperatura, paper i pergamí, l'ideal és entre uns 18 i uns 20, 22 graus i la fotografia, si és en blanc i negre, entre 17 i 19 graus i si és en color, entre 0 o 2 i 6, 8 graus, val? Perquè el color és un material molt més sensible que l'afecta molt més la temperatura. Aleshores, per què són importants mantenir aquests valors? Ho veurem. Una humitat relativa molt elevada, per sobre del 65%, ens provoca canvis en les dimensions del paper i del pergamí, dilatacions i contraccions. Ens provoca també l'aparició de microorganismes, que ens creixin fongs o bacteris damunt del nostre suport. Pot fer que el material s'estovi, les pells s'estovin, els pergamins es tornen més tous també, el paper es torna més porós i és més fàcil que la contaminació atmosfèrica que puguem tenir en l'ambient penetri o que la brutícia penetri a dintre del paper i ens provoqui taques o ens provoqui degradacions. Pel contrari, humitats relatives molt baixes el que fan és que ens ressequen molt el paper, ens ressequen molt la pell o el pergamí, val? I ens ressequen les coles, amb el que ens podem trobar amb un llibre que, a part de que ha patit una mala manipulació i s'ha trencat, s'han separat les cobertes del bloc del llibre, en aquesta imatge podeu veure com la part del llom està tot desfet. Vol dir que la cola s'ha ressecat tant que s'ha anat desfent per un ambient molt sec. Val? El mateix passa amb material fotogràfic. La gelatina que tenim en l'emulsió tant d'una placa de vidre com d'una fotografia amb suport paper és un material també molt higroscòpic. Aleshores, amb humitats i amb temperatures amb canvis constants, el que passa és que hi ha aquestes dilatacions i contraccions i en el cas de les plaques de vidre es pot acabar desprenent l'emulsió de la placa de vidre. I en el cas de fotografies, ens podem trobar una col·lecció de fotografies enrotllades perquè han estat en un ambient molt sec i a temperatures molt elevades. Temperatures molt baixes ens provoquen també doncs, que es pugui condensar inclús l'aigua damunt els documents, que se'ns puguin produir com taques d'humitat i que es puguin ressecar molt. En canvi, temperatures molt elevades ens provocarien un ressecament de la documentació. Un altre element important sobre el que també nosaltres podem intervenir per evitar que se'ns degradin la documentació és la il·luminació, la llum. La llum oxida el paper, val? I ens fa reserves a la part on no teníem, on no hi ha tanta exposició de llum. En aquesta fotografia de Catalunya, no sé si observeu bé, però es veu un quadrat al mig i és el típic de que tens una revista col·locada durant molt de temps amb un llibre al damunt, val? O un paper de diari amb un llibre al damunt. Quan el vas a treure, si ha estat un mes, dos mesos, un any exposat a la il·luminació, veiem que ha fet una reserva. Vol dir que el paper s'ha oxidat tota la part que li ha tocat la llum directa i la part que ha estat preservada de la llum ha mantingut el color. Això és una mostra de l'afectació que fa la il·luminació sobre el paper, sobre el pergamí, sobre la fotografia, etc. Vale? Els papers de drap, els papers mecànics, que és aquest cas, els acidifica, els torna més foscos, però en canvi els papers de draps, els papers fets de pasta de cotó o de lli, els torna més blancs. Vale? La llum també pot fer que segons quines tintes s'esvaeixin.
les tintes d'impressió que veiem aquí no, però tintes manuscrites ens podem donar, es pot donar el cas de que amb el temps vagin desapareixent. Això passa a vegades quan tenim una carta exposada o un document manuscrit exposat, emmarcat i està molts anys, doncs ha col·locat en una posició. I al cap de, clar, és una cosa que no es nota massa, però al cap dels anys dius, ui, aquestes tintes semblaven que eren més fosques i vas veient com es van tornant més clares. Són degradacions sobre les que nosaltres ja no podrem intervenir, no podrem restaurar-ho això. Haurem perdut les tintes. El mateix amb l'enfosquiment del paper, quan li ha donat molta il·luminació. S'haurà enfosquit, s'hauran fet reserves i ja no podrem intervenir. Ho podrem aturar si el traiem de la il·luminació, de la sobreexposició que tingui i el col·loquem doncs, dintre una camisa protegit de manera que no li toqui la llum. És important pensar que l'efecte de la llum és acumulatiu. Val? Aleshores, la il·luminació idònia pel paper són uns 50 lux. Penseu que és una il·luminació molt baixa, molt tènua. És com quan anem a una exposició i entrem a una zona on s'exposen o dibuixos o fotografies, que a vegades les tenen amb una il·luminació molt més baixa, que és la que necessitaria el paper. Quan nosaltres tenim la documentació a casa o en una exposició, no la tenim a 50, igual la tenim a 300, a 500. Tot això va sumant. No és el mateix un document que està exposat durant un mes, una exposició, que uns llibres o que un gravat que tenim a casa emmarcat i que el tenim sempre exposat a casa, el tenim en el menjador i li va donant la llum. Doncs tot això anirà afectant en la nostra obra. Un altre element important i sobre el que també nosaltres podem intervenir és la brutícia, la pols. És important mantenir neta de llibres, tota la documentació que pugui. La pols pot provocar abrasió pel propi fregament dels fulls entre ells o pel passar nosaltres la mà damunt de la pols. ¿Vale? A simple vista no ho veuríem, però si ho miréssim doncs, amb un microscopi veuríem que el paper ha patit unes erosions. Això sobretot és important de tenir-ho en compte en quant a fotografia, perquè si es produeix alguna abrasió, de seguida farà malbé l'emulsió i es veuran les ratllades. A part de que totes aquestes taques, tota aquesta brutícia que s'acumula damunt de la documentació, si es mullés, si patís una humitat, si caigués una gota d'aigua damunt d'un paper, ens faria una taca que no podríem treure. Si a nosaltres se'ns mulla un paper net, el podem assecar i, com a molt, quedarà una aureola molt, molt, molt lliu. Si se'ns mulla un paper, com aquests que us ensenyo a les imatges, cau una gota d'aigua i penetra la gota d'aigua, aquesta pròpia gota d'aigua fa que la brutícia penetri dintre les fibres del paper i quedi dintre de la fibra del paper. I, per altra banda, també hem de pensar que dintre d'aquesta brutícia hi poden haver espores de fongs. Les espores de fongs les tenim a tot arreu, a l'ambient on estem, a fora al carrer, a dintre de les cases. I és normal que hi hagi espores. Però si tenim molta brutícia, és més fàcil que aquí s'hi acumulin. Com més brutícia i més espores, si tenim una humitat relativa elevada, una temperatura elevada, o a més tenim la mala sort de que ens cau aigua o que hi ha una fuita d'aigua i se'ns mulla una documentació, tenim moltes possibilitats de que ens sortin fongs. En canvi, si nosaltres mantenim la documentació neta, aquestes possibilitats disminueixen. Un altre element sobre el que nosaltres també podem intervenir, com us deia, són els fongs. Val? Els fongs estan a l'ambient i en el moment en què els donem unes bones condicions, doncs es poden desenvolupar. Val? Pels conservadors restauradors, en aquests moments són el principal problema i el principal mal de cap que tenim en els arxius i en les biblioteques. Val? Perquè tenim molta documentació en els dipòsits i molta documentació que no surt habitualment a consulta, que està tots els llibres col·locats a les lleixes, la documentació dintre dels arxivadors, en els dipòsits estan a les fosques i no es manipula mà. Si tenim una pujada d'humitat, una pujada de temperatura, no cal ni que se'ns mulli. Doncs, si tenim la documentació una mica bruta, que hi hagi espores en aquesta brutícia, ens poden aparèixer fons. Les imatges aquestes que us he posat són de documentació que s'ha mullat. Però tingueu en compte que si tenim a casa uns llibres i tenim la mala sort de que tenim una gotera o ens cau aigua, no ens n'adonem, si això està 48-72 hores,
sense que nosaltres hi fem res, temperatures i humitats elevades, per exemple, a l'estiu, que tenim humitat elevada i tenim temperatures elevades, passades 72 hores ja ens poden haver sortit fongs. Doncs és important d'intentar evitar-ho, perquè és un problema bastant greu que ens provoca unes taques, com veieu aquí en aquesta imatge, la de l'esquerra és un llibre obert, són uns fongs molt exagerats, però és que ens ho trobem. I el de la dreta és un pergamí. I els pergamins també es veuen afectats per fongs i bacteris segons en quines condicions els tinguem. Això és un detall del llibre que us havia posat abans. No sé si ho aprecieu, però és que realment surt avellotat. Com quan se'ns floreix una peça de fruita a casa, doncs el mateix ens pot sortir en un paper. Val? Un paper esporós, s'ha mullat, ha tingut molta humitat i a causa dels fongs aquests que tenim en l'ambient, ens sortiran aquestes taques en el llibre. Val? Aquestes taques són l'excreció que produeixen els fongs. Els fongs s'alimenten de la cel·lulosa del paper i produeixen unes excrecions que poden ser de colors molt variats. Poden ser negres, verdes, liles, marrons, etc. Aquestes taques nosaltres podrem fer una neteja amb aspiració, que és el que es fa primer, farem una neteja humida, però la taca ens quedarà en el paper perquè ha penetrat a dintre de les fibres del paper. Doncs, a part del problema de la proliferació dels fongs, ens deixarà una documentació tacada amb unes taques que no les podrem eliminar, no sigui que féssim un tractament molt agressiu que ja no es fan, féssim un blanquet. Això seria un altre exemple de documentació afectada per fongs, un altre tipus de taques. Hi ha vegades en què si el paper es veu molt afectat, es torna molt fràgil i molt trencadís, però hi ha altres vegades en què simplement ens apareix aquesta taca que ens indica que tenim un atac de microorganisme. Més exemples de documentació afectada en fongs. Us ensenyo molts perquè realment és un problema que si no intervenim ens podem trobar que a casa tenim una col·lecció de llibres o en unes golfes tenim col·locada una documentació que quan l'anem a buscar ens la trobem d'aquestes. Hi ha cops en què és possible restaurar-ho i salvar-ho, tot i que perdem certa part de la documentació. És un tractament que porta molt de temps i costós, en temps i en diners, perquè es requereix una intervenció llarga i molt especial. Però tenim vegades en què la documentació afectada per fongs és irrecuperable. Doncs això és un diari que es va trobar dintre d'una peça que s'havia enterrat sota terra i va ser impossible de recuperar, perquè és que només de manipular-lo es anava esmicolant tot. I això també seria exemples doncs, de llibres que ens podem trobar afectats per fongs. Això seria com un primer xivato de quan tenim llibres en una biblioteca o en una zona una mica humida i que tenim condicions que no són massa bones. Són uns fongs blancs que apareixen, es diuen penicillium, i ens apareixen moltes vegades a les cobertes de pell, a les cobertes de pergamí, o a les cobertes aquestes de guaflex, que és aquest material sintètic que imita la pell. Val? Doncs, quan ens apareix això, vol dir que tenim una zona de la casa o un dipòsit en la casa d'arxiu, doncs que tenim humitats que no són correctes. I el primer lloc on ens surten són aquí. Nosaltres això, anem revisant els dipòsits i si veiem que ens surt alguna cosa ja sabem que hem d'actuar, perquè si no féssim res ens trobaríem tota la biblioteca plena de... Un altre element, sobre el que ens trobem en un arxiu i sobre el que nosaltres podem intervenir i podem intentar evitar que ens malmeti la documentació són els insectes. Els insectes és important que no ens entrin ni en els dipòsits o que a casa no tinguem un atac d'insectes. Els insectes més habituals que podem trobar en un arxiu serien el peixet de plata, que és la fotografia que teniu al damunt, i que molts a casa en tenim, en zones humides. Val? El peixet de plata o l'episma sacarina és un insecte que s'alimenta del paper i ens fa petites erosions. Llavors, moltes vegades o obrim el llibre i ens cau un insecte d'aquests o el trobem en peces emmarcades de paper que quan les desemmarquem veiem que el nostre gravat o el nostre dibuix o el cartell, el que tinguéssim emmarcat, per darrere té unes erosions. No ens han arribat a foradar tot el paper, però per darrere ha anat menjant-se la superfície del paper. S'alimenta de la cel·lulosa, de les coles que poden tenir els llibres, del pergamí, de les pells. I el que tenim, la imatge que us he posat a sota, seria la d'un corc. Val? Els corcs els podem trobar a casa amb el mobiliari de fusta que tinguem,
Per això sempre es recomana que en un arxiu no tinguem mobiliari de fusta, en els domicilis particulars això no, però sí que hem de tenir cura de que si tenim documentació valuosa o que nosaltres l'apreciem en paper, llibres, documents, si el tenim en un moble de fusta, tinguem cura i vigilem que aquest no tingui forats de cors, que no tingui un atac de cors. Perquè el corc, de la mateixa manera que es menja la fusta, també se'ns menjarà les cobertes de pergamí, les cobertes de pell, si tenim un llibre amb cobertes de fusta i pell, doncs es menjarà, inclús es menjarà el paper, també acabarà perforant el paper. Val? Podem trobar altres insectes que ens afectin la documentació. Les mosques, per exemple, no ens produeixen cap erosió, però sí que ens deixen els seus excrements. Doncs és molt habitual que trobem documents que estan emmarcats sense vidre, això amb bolis o amb algun tipus de gravat o algun pergamí, i que quan ens els mirem de la vora, tenen tot de puntets marrons, negres, rodonets, i això són els excrements de les mosques. A part de que estèticament doncs, s'han d'eliminar perquè ens embruten el document, estan acidificant i estan aportant elements nocius per la nostra documentació. Per això també sempre és important que tot el que exposem en mercat porti un vidre per protegir-ho d'aquests insectes. També és important les termites, per exemple. Les termites s'ho mengen tot i podrien inclús perforar els llibres i atacar-los. Un altre element que hem de vigilar són els rosegadors, les rates. Produeixen degradacions fisicomecàniques, vol dir que es mengen, s'alimenten de la cel·lulosa, s'alimenten del col·làgen de la pell, del pergamí. Ens deixen les dents marcades, aquí no sé si ho aprecieu, però realment a vegades veiem totes les dentetes marcades del que s'han anat menjant i normalment apareixen doncs, en zones de la casa, amb golfes o amb trasters o amb soterranis on tenim documentació i a més tenim altres objectes o on tenim tot el que no sabem on col·locar. Si tenen material per alimentar-se, doncs allà poden trobar el seu niu i se'ns poden menjar la documentació. Això seria un exemple d'un pergamí mossegat i menjat per rates i això seria un llibre. Val? A part de que se'ns mengin el propi pergamí, els rosegadors estan damunt de la documentació i fan els seus excrements en allà i ens provoquen taques. Doncs són taques que ens acidifiquen el suport, que ens aporten substàncies nocives pels documents perquè els acidifiquen i fan unes taques que són molt difícils d'eliminar, i que ens malmeten el suport en paper. Això seria el mateix llibre, també veieu tota la vora aquesta menjada per les rates i l'aureola més gran que veiem seria doncs, dels orins de les rates que han estat aquí, vivint aquí. Un altre element que ens podem trobar damunt de documentació, paper, pergamí, són excrements d'ocells. És important que la documentació doncs, no la tinguem en llocs on puguin entrar ocells, en colomars o així, perquè els excrements que fan damunt de la documentació provoquen unes taques. A vegades les podem eliminar, però no del tot. Aleshores, la imatge que teniu més a la dreta és sense fer la neteja i la de l'esquerra ja s'ha fet una neteja, però no s'ha pogut eliminar aquesta taca més fosca. S'ha pogut eliminar tot el que era que tenia relleu, o sigui, tots els excrements, això mecànicament es treu, es pot fer un bany, si les tintes ho permeten, però els orins i els líquids han penetrat tant que és que ja no podem eliminar-ho. Hauríem de fer un tractament molt, molt agressiu pel paper per tornar-lo per rebaixar una miqueta aquestes. Això també són exemples de com ens pot arribar documentació. Capses amb documentació col·locades en unes golfes on uns coloms han fet un trobem documentació que hi ha vegades que també és irrecuperable. I finalment, és important l'acció de l'home. És tan important com tots els altres elements que hem vist. Moltes vegades es malmet la documentació o per una mala manipulació, per un desconeixement o a vegades voluntàriament. Val? La manipulació que fem de la documentació que tenim, dels llibres, de la documentació de gran format, farà que aquesta ens perduri i ens arribi en bon estat o en mal estat. Val? És important no agafar els llibres pel llom mai, sobretot si són llibres de gran format, perquè el més fàcil és que
acabem trencant el llom i se'ns acabi quedant a les mans. És millor entrar els dos llibres que tenen al costat i aleshores podrem treure nosaltres el llibre que volem consultar. Altres vegades ens trobem llibres o que s'ha trencat el llom, el bloc del llibre cedit, val? Perquè són llibres de gran format i que s'han obert massa. Els llibres no els hauríem d'obrir mai més d'uns 140 graus, sobretot llibres de gran format, perquè a mesura d'anar-los obrint, per exemple, volums d'enciclopèdies antigues, es van trencant i se'ns acaba desmuntant el bloc del llibre. Val? Per això existeixen, o bé, elements específics per poder recolzar els llibres, o si no, simplement col·loquem un parell de llibres a cada costat del volum que volem consultar, de manera que no se'ns obri més de 180 graus damunt d'una taula. Val? També és important com manipulem fotografies o com manipulem documents sols, vigilant de no posar el dit damunt, sinó d'agafar-ho sempre per les vores. Un altre element del qual l'home n'és el causant és la utilització de materials i d'objectes que no són de conservació i que acaben malmetent la documentació. Moltes vegades es fa sense saber-ho, però tot el que són grapes, clips metàl·lics, pinces metàl·liques, durant uns anys no passa res, però si aquesta documentació ja és més antiga, documentació que té 20, 30, 40 anys, ens arriba a nosaltres en aquest estat que us ensenyo les fotografies. Amb humitats elevades, les grapes aquestes metàl·liques, què ha passat? Que el ferro s'ha oxidat. Val? I l'oxidació del ferro ha traspassat el paper. Aleshores, ens produeix una alteració sobre el paper que estava subjectant. Val? Són taques que nosaltres no podrem eliminar. Hi haurà vegades en què aquesta oxidació serà tan forta que ens farà malbé el paper i perdrem una part del suport del paper. Aquí veieu aquesta pinça metàl·lica, que tots tenim pinces d'aquestes i que podem fer servir, però no pensem què passarà amb aquestes pinces d'aquí 30 anys, per exemple. O si tenim la mala sort que la documentació que tenim està en un lloc on hi ha una fuita d'aigua. Aleshores, és important no utilitzar tots aquests materials, però si s'han d'utilitzar, sempre podem protegir el paper, el document, amb una tireta de paper blanc i al damunt col·locar la grapa o col·locar el clip. Val? També hi ha clips, ara en el mercat, ja de ser inoxidable o clips de plàstic, doncs seria molt millor que qualsevol element metàl·lic. Val? Perquè ara, en bones condicions, papers nous, doncs no ens passa res, però no sabem què li passarà d'aquí 20-30 anys i en quines condicions haurà estat aquesta documentació. Un altre material que no s'hauria d'utilitzar seria la cinta adhesiva. Trobem, ens arriba molta documentació reparada, no podíem dir restaurada, sinó reparada amb cintes adhesives. Cintes adhesives no són de conservació. Ens han ajudat a que ens arribi la documentació a edat, que no s'hagin perdut parts. Per una banda hem de veure això, però per l'altra, com veieu en la imatge més gran, la cinta adhesiva ha perdut la seva adherència i veieu les tires de plàstic separades. L'adhesiu ja no enganxa, però ens ha penetrat a dintre del paper i ens ha provocat un atac. Aquestes taques ja no les podem eliminar. Hauríem d'aplicar uns productes, uns dissolvents molt forts per intentar atenuar-les una mica. I la imatge del costat és un document en paper també reparat amb cinta adhesiva. Quan ens arriba això a nosaltres, si el document està molt fràgil, com aquest que veieu a la imatge, ens costa molt. Hem d'anar aixecant a poc aquesta cinta adhesiva, aquest felo, aplicant dissolvents que ens dissolen o ens estoven la cola, però vigilant que no siguin solubles, que les coles no siguin solubles amb aquests dissolvents. Són materials que sempre hem d'intentar evitar d'utilitzar. Tenim un document que se'ns ha trencat o que està disgregat en diferents parts, val més col·locar-lo dintre d'una camisa de paper, tots els trossets, i no intentar enganxar. Si els enganxéssim, podríem utilitzar trossets molt petitets i no posar aquestes grans tires de fer. Aquesta imatge ens mostra cinta adhesiva de doble cara, per exemple, en la imatge de l'esquerra, per adherir un dibuix damunt d'un cartró. Clar, la cinta adhesiva de doble cara és un material que no és de conservació i que per separar les dues, el gravat que estava damunt del cartró, has de fer malbé el cartró perquè és que si no
és molt forta i es faria malbé la documentació. I l'altra imatge és un dibuix que van reparar amb una cinta de pintor. També la dificultat, quan ens arriba a nosaltres, de treure tot això, doncs és conscienciar una miqueta de no utilitzar tots aquests materials. Un altre element que trobem són coles que s'utilitzen a vegades i que no són de conservació. Aquest document d'Estat Català era una maqueta d'una revista i els diferents trossos es van anar colant amb una cola que no era de conservació. Aquesta cola, amb el temps, ha perdut adherència, es van anar separant els papers que estaven adherits i a part ha provocat un estac. Aquestes taques nosaltres ja no les podrem eliminar, ens quedarà sempre amb aquesta taca i, a més, ha perdut l'adherència amb que el paper que estava enganxat aquí ja no hi és. Per això diem que quan es fa una intervenció de restauració, veurem després, doncs, s'han d'utilitzar sempre uns materials amb unes característiques concretes. L'altra imatge també és un expedient que en el seu moment es va reparar a posar una cola que no era de conservació i que el que ha fet és que ens ha atacat, ha envellit, ha tingut un mal envelliment i ha atacat el paper, ha canviat de color. Aquestes imatges també us mostren doncs, unes reparacions fetes amb unes coles que han canviat de color. En el moment en què la van fer, això no s'havia de veure, però amb el pas del temps ha anat canviant i ara es veu perfectament el pegot aquest que no s'hauria de veure. Després, un altre aspecte important, abans dèiem de la neteja, de com manipulem la documentació. Hem de tenir consciència de manipular llibres, documents, amb les mans el més netes possible. No vol dir que haguem d'anar amb guants sempre, però sí doncs, que quan anem a manipular una documentació de cert valor, doncs, tinguem la precaució de rentar-nos les mans abans i ja podem manipular la documentació. I com us deia, intentant agafar-la sempre doncs, per les vores, manipulant-la al mínim i col·locant al mínim els dits. Tampoc no cal manipular la documentació amb guants i menys a casa, però sí tenir la cura doncs, de rentar-nos les mans abans o de no posar-nos crema, per exemple, hidratant i manipular un document. Rentes les mans i després manipules el que sigui. Trobem documents antics, com aquestes imatges, en el que es veu l'empremta digital. Les mans tenen greix que es diposita sobre el paper. Al cap d'un any no es veu, al cap de dos, però potser sí que al cap de 15, de 20 anys, aquest greix que s'ha dipositat damunt del paper s'ha oxidat i ens provoca aquesta taca. I es veuen moltes vegades perfectament les empremtes digitals. El mateix passa quan passem les pàgines d'un llibre o d'un diari. Vigilar de no fer-ho sempre per la marge inferior i dret i menys doncs, del que es feia de vegades o llepar el dit perquè no em passa la pàgina, perquè és que trobem llibres antics on el marge inferior dret està de color marró i es nota perfectament que allà és on posaven el dit per anar passant pàgina. Un altre element que trobem és el propi vandalisme de l'home. L'home pot afectar la documentació volent o sense voler. Normalment és sense voler, inconscientment, però hi ha vegades en què conscientment algú pot, com veieu en el document de baix, doncs, tallar una part d'un document o arrencar una pàgina perquè simplement li interessa o perquè aquí hi ha un segell que li interessa i ho talla, o fa una guixada o fa un dibuix en un... Doncs, és important que quan manipulem documentació de valor, antiga, si hem de prendre notes, ho fem sempre amb llap per evitar-nos accidents, que sense voler puguem tacar el document que estem consultant o això per casa. I, per exemple, a la sala de consulta de l'arxiu es fa entrar amb llapis. S'intenta que no s'entri en bolígraf i ara ja s'entra només amb el paper o amb la carpeta o amb el portàtil. Com menys no s'entra en bosses per evitar doncs, que es puguin entrar cúters o alguna cosa que pugui tallar i pugui mutilar documents. També un element important a l'hora de com conservem la documentació, abans ja ho hem dit, és el propi format dels documents. Com més grans siguin els documents, més difícil ens és de conservar-los tant a casa com a les institucions. Els documents plegats a vegades ens arriben o a vegades en tenim a casa es malmetran més que els documents que tenim oberts i col·locats dintre de carpetes. Si tenim documents dintre de carpetes hem de vigilar que la carpeta sigui a la mida del nostre document, que no sigui més gran el document o que sobresurti com en aquesta imatge. Després, com veieu en aquest tub,
Hi ha moltes vegades que col·loquem documentació de gran format enrotllada dintre d'un tub. I el que passa és que un cop està dintre del tub, la documentació aquesta cedeix i ens trobem que després ens costa molt de treure i es pot malmetre. L'ideal seria que quan guardem documentació de gran format enrotllada dintre d'un tub, ho féssim lligant una vareta de cotó de color blanc, no una goma, perquè les gomes aquestes de pollastre també s'envelleixen i acaben desfent-se i tacant la documentació, lligant la documentació amb una vareta de cotó i aleshores col·locant-la dintre del tub, val? De manera que no es pugui eixamplar i se'ns pugui quedar la documentació encallada. Quan la documentació és moderna i està en molt bon estat, no passa res, però com aquesta imatge veieu, quan ja és documentació més antiga i que ha patit més, treure aquesta documentació de dintre del rotlle doncs, té les seves dificultats. Posar la documentació dintre de carpetes a la mida, que no siguin més gran la documentació que les carpetes. Vigilar amb les gomes o amb les vetes que puguin tancar aquestes carpetes per no fer malbé la documentació. Els lligalls, que en el seu moment doncs és una manera de mantenir la unitat de la documentació, o inclús a casa a vegades tenim documentació i la tenim doncs, embolicada, doncs intentar eliminar-ho, en comptes de cordill, doncs posar una veta de cotó ample que no ens malmet tant la documentació. I després, com col·loquem els llibres en les prestatgeries, també farà que aquests se'ns conservin de millor manera. L'ideal seria que col·loquéssim els llibres verticals, amb el llom cap enfora, val? I que quedés tot el prestatge ple, perquè aquests llibres que veieu aquí, que estan deformats, els traurem de la prestatgeria i continuaran deformats, val? Se'ns han deformat. I després, tot el que és documentació, tipus revista, documents sols, també de com ho conservem, garantirem que ens perduri, que ens arribi en el temps. Tot el que és revista, documentació solta, l'hauríem de col·locar dintre de caixes o dintre d'arxivadors i aquests arxivadors col·locats dintre de les lleixes, o verticals o horitzontals, segons la mida. Però aquesta manera de tenir la documentació és la més fàcil de que es faci. També, si tenim documentació i sabem que ens han de fer obres, doncs protegir-ho, treure-la de manera que no caigui doncs, la brutícia damunt de la documentació. Aleshores, hem de tenir en compte que efectes causats per l'home són molt importants i són una causa important de degradació, involuntàriament moltes vegades, però altres vegades voluntàriament. I us explicaria una miqueta, doncs, un cop vist tot això, a casa com hem de conservar correctament llibres, pergamins, fotografies, obra emmarcada, etc. Tot el que hem vist, doncs, és important col·locar la documentació en un espai endreçat, no posar-ho ni a trasters, ni a soterranis, ni sota golfes, això seria l'ideal, val? Per evitar doncs, tenir-ho en zones on hi puguem tenir una filtració d'aigua o passar una canonada que en algun dia doncs, hi hagi una fuita d'aigua. ¿Vale? I és important, si tenim documentació que no arraconada doncs, en una habitació, en un soterrani, que de tant en tant anem entrant i anem mirant com està. No entrem un dia i ens trobem, doncs, com aquella imatge que us he ensenyat dels llibres amb floridures, doncs, que ens trobem els llibres així. ¿Vale? Per altra banda, també és important la il·luminació que tindrà la documentació, on la tenim. Val? Es recomana llum freda, els LEDs en aquest cas doncs, ja són els correctes, però si tenim llum ultraviolada, que serien la dels fluorescents, doncs, que fos enfiltrat, perquè aquesta llum ens va afectant la documentació. També hem d'evitar tenir llibres, dibuixos, obra emmarcada i que ens toqui directament la llum del sol. Els raig del sol ens afecten directament la documentació, amb raig infrarrojos i ultraviolats. L'ideal, si no podem moure la documentació de lloc, doncs posem una cortina, posem un estor o posem un filtre a la finestra. No cal a vegades ni canviar els vidres. Hi ha filtres que són uns vinils que podem enganxar nosaltres en els nostres vidres. Podem posar un estor, que en el mercat n'hi ha, que filtren fins al 95-98% de raigs ultraviolats de la llum del sol. Després, és important que no col·loquem la documentació ni peces emmarcades al costat de fonts d'escalfor. Tenir un dibuix emmarcat sota la calefacció, doncs li estem donant un escalfor quan posem en marxa aquesta calefacció, que és innecessari. O tenir la biblioteca amb la calefacció allà al costat, doncs també tampoc seria recomanable. El mateix,
si tenim aire condicionat, doncs que no vagi directe ni a les peces que puguem tenir emmarcades, ni directe. Una altra cosa és anar en compte amb els emmarcats que ens fan quan emmarquem una peça. Ens trobem veritables desgràcies. Val? És important anar a un emmarcador que ho faci bé, perquè si no, el primer any, el segon any, no passa res. Però després ens podem trobar que en el nostre dibuix ens apareix una taca, que és la del celo que han utilitzat per adherir el passepartout amb el nostre dibuix. Val? Aleshores, per experiència, jo us diria, perquè inclús en l'arxiu ens ha passat de portar a emmarcar coses i que quan les desmuntem aquí al cap del temps, dius, però si han fet servir cinta de doble cara, per exemple, per adherir un cartell amb un passepartout. Val? Doncs important emmarcar les peces en llocs de confiança, que la fonedura, la tracera que ens posin en l'emmarcat no sigui de fusta, no sigui d'ADM, sinó que sigui d'un material neutre, d'un cartró ploma, etc. Després, si tenim molts documents sols, molts papers sols, clar, com hem vist allà amb les revistes, l'ideal, com us deia, doncs és posar-los en camises de paper de conservació, de paper neutre, i dintre de carpetes o dintre de capses, vale? Que també haurien de ser de conservació. Si no tenim capses de conservació i no tenim manera de trobar-ne, podem utilitzar una capsa que no sigui de conservació, però la podem forrar amb un paper que sigui de conservació. Un paper de conservació el podem trobar, per exemple, en una casa de Belles Arts, si comprem un paper que sigui 100% cotó. No cal anar a buscar un paper especial de restauració o de conservació, sinó que a Piera o a qualsevol botiga d'aquestes podem trobar papers de dibuix que siguin 100% cotó i aquests ens serviran doncs, per protegir els documents o per forrar les nostres caixes per col·locar dintre els documents. També és important tenir cura en manipular els documents de gran format, sobretot els llibres, com els col·loquem en els estatges. Hi ha vegades que és millor col·locar-los horitzontals, però aleshores n'hem de col·locar un, dos o tres, no col·locar molts llibres un damunt de l'altre horitzontals, perquè a l'hora de manipular-los se'ns acabaran fent mal. I per acabar, us diria que hauríem d'evitar fundes de plàstic per posar documents, posar fotografies, etc. Sobres de paper craft, d'aquests de color marró, perquè són molt àcids i ens passaran l'acidesa que tenen en els nostres documents. I evitar també els fulls adhesius dels àlbums de fotografia. Això tots en tenim a casa i quan intentem treure les fotos se'ns han quedat adherides en el suport i el plàstic també ens malmet l'emulsió. Jo, per la meva part, no us explicaria res més. Si teniu dubtes, si teniu preguntes, qualsevol cosa, doncs, el que vulgueu. Molt bé, doncs moltes gràcies, Gemma, per la conferència.